Benvingudes i benvinguts a l'Infotronja d'avui dijous 13 d'octubre. Aquest dijous, l'Ajuntament de Vic ha donat a conèixer els resultats de les votacions dels pressupostos participatius de la zona del Nen. El projecte guanyador preveu millorar i renovar el Parc Miquel Coll i a l'entorn de la Serra de Sant Ferm. Aquest projecte ha guanyat amb prop de 300 vots dels 606 vots totals. Aquest pròxim dissabte, Vic acull la segona edició de la cursa infantil adaptada a la zona exterior de l'Atlàntida. L'objectiu de la cursa és donar visibilitat als infants que pateixen alguna malaltia degenerativa i conscienciar a la societat de les dificultats que tenen les famílies. Una finca de Tavertet cria vaques japoneses Wagyu amb un sistema de rotació de pastures i regeneració. Els terrenys fan 140 hectàrees, però el bestiar es mou en parcel·les més petites per tal d'optimitzar els recursos. El projecte va iniciar-se fa 2 anys i ja compten amb gairebé 130 vaques. Els carrers i murs de 5 municipis osonencs s'omplen d'art urbà de la mà de gairebé una vintena d'artistes, amb creacions que indaguen en la singularitat de cada poble amb l'objectiu de revitalitzar-los culturalment. L'objectiu és donar vida a façanes on hi predomina el ciment gris i donar-hi vida amb murals representatius del territori. Millorar el parc Miquel Coll i a l'entorn renovant els jocs pels nens, fent la pista nova i instal·lant un refugi climàtic ha estat la proposta guanyadora als pressupostos participatius dels barris de la zona del Nen. Aquest dijous, l'Ajuntament ha presentat els resultats de les votacions. Tots els projectes presentats comptaven amb la participació activa de les associacions de veïns. Els barris del Nen tanquen els pressupostos participatius d'aquest any. Es tracta de 200.000 euros que es posen a disposició dels barris de la ciutat per invertir en projectes escollits per la ciutadania. L'últim torn ha estat el dels barris vermells, la Calla, l'Horta Vermella, Sant Anna, la Serra de Sant Ferm i el barri d'Osona. El 6% de la població dels barris d'aquí, de la zona del Nen, han votat, que això és una data bastant important, perquè el 6% val, normalment els pressupostos participatius tenen una participació d'un 2 o un 4%, no? Llavors aquí un 6% és que doncs, ha anat la cosa bastant bé. I això també és gràcies a la implicació que han tingut les associacions de veïns a l'hora de... Hi ha altres entitats també, també les escoles o també altres entitats d'aquí de la zona per anar difonent aquesta informació als seus veïns. El projecte guanyador és el de millorar el parc Miquel Coll a l'entorn, creant refugis climàtics, renovant-ne les instal·lacions dels Jocs per la Mainada. Es faran una sèrie de millores i adequacions. Tenim aquesta pèrgola que, no, per exemple, no té vegetació. Llavors s'aprofitarà per mirar de renovar aquesta pèrgola o, si cal, i si no pot ser, doncs canviar-la perquè hi hagi una mica de refugi climàtic doncs, amb ombres i amb vegetació. Ja sabeu que la vegetació redueix una miqueta la temperatura de l'estiu si hi ha ombres, no? També es renovarà el parc infantil, el parc, sí, tota aquesta part, tota aquesta zona es farà nou i la pista, aquesta de ciment que hi ha al costat, doncs també es renovarà tot. Els pressupostos han pogut participar-hi totes aquelles persones majors de 16 anys i empadronades a algun barri dels implicats, el que, amb números, representa 10.200 persones, de les quals hi ha participat un 6% del total. Quasi que aquesta proposta la vam treballar conjuntament amb les associacions de veïns, amb l'associació d'aquí a la Serra Sant Ferm, no? I algun altre, perquè no només era aquesta del Parc Miquel Coll i l'entorn, però bueno, m'imagino que finalment també per la presència de l'escola i la capacitat de mobilització que tenen a través de les AFES o els mateixos veïns,
doncs han aconseguit que aquesta proposta doncs, sigui la guanyadora. Sí. Per la seva banda, les associacions de veïns dels barris han participat activament en la proposta dels projectes presentats. La zona dels Vermells, ens hem reunit diverses vegades, hem participat activament doncs, amb les propostes, s'han presentat les propostes que hem cregut que tenen un valor social a dintre doncs, dels barris del sud, que són barris doncs, que d'alguna manera doncs, tenen problemàtiques també molt específiques i que aquestes problemàtiques doncs, ens porten a valorar propostes que tinguin un contingut social important. No? El Parc Miquel Coll a l'entorn és un parc molt utilitzat al trobar-se just davant de l'escola Doctor Joaquim Salaric i les instal·lacions havien quedat malmeses per l'ús i el temps. Estem molt contents, parlo amb tota l'associació, perquè ens hagi sortit la proposta que nosaltres reivindicàvem, perquè, com ha dit en Joan, és un parc molt utilitzat per l'escola, pel barri, per gent de fora, tots els dies de la setmana, a partir de tota la tarda, inclús els caps de setmana. I a la pista estava en molt mal estat, ja feia temps que reivindicàvem que es fes, i a veure si així li canviem la cara i pot estar millor, igual que el refugi climàtic, perquè aquí hi havia una pèrgola, però no tenia gaire utilitat. I agraïts a tothom qui ha votat i ha fet que siguéssim l'opció guanyadora. El projecte ara es troba en una fase embrional, però des del consistori s'espera poder començar a executar-lo durant el pròxim any. Després de l'èxit de la primera edició, aquest dissabte arriba a Vic la cursa infantil adaptada. El tret de sortida serà a les 10 del matí a la zona exterior de l'Atlàntida i comptarà amb una cinquantena de participants. En aquesta cursa, el més important no és arribar a la meta, sinó donar visibilitat a les persones que tenen alguna diversitat funcional i a les seves famílies i entitats cuidadores. Aquest dissabte tindrà lloc a Vic la segona cursa infantil adaptada per a infants amb diversitat funcional, discapacitat, TEA o altres, a l'exterior de l'Atlàntida. L'objectiu de la cursa és donar a conèixer i normalitzar la situació en què es troben les persones amb algun tipus de diversitat funcional i les seves famílies. Que para nosotros es muy importante que se dé a conocer tanto la enfermedad de Claudia como muchas otras que hay, porque al final, bueno, vivimos en un mundo que parece que si no te ven no existes y realmente hay muchas más cosas detrás de lo habitual, ¿no? Y de lo normal. Y bueno, para nosotros Claudia es todo un orgullo y es un ejemplo a seguir porque cada día lucha y tira adelante y como ella un montón de niños más. La Claudia és una nena que pateix la malaltia de Menkehenekam, una malaltia rara de la qual només hi ha 50 casos diagnosticats a tot el món. Nosotros tenemos una red social, ¿no?, que es Las Mil Batallas de Claudia, y sí que es verdad que a raíz de ver a Claudia participar en la cursa del año pasado, pues mucha gente me escribía, ¿cómo podemos hacerlo para nosotros en nuestras ciudades conseguir también crear una cursa y que nuestros peques puedan participar? Entonces, bueno, nos parece muy interesante que esto se lleve a todos lados y bueno, que todos puedan ser uno más, como somos el resto. La cursa està organitzada conjuntament entre l'Ajuntament, el Consell Esportiu d'Osona i col·labora l'associació ATFO i donarà el tret de sortida a les 10 del matí. El més important no és arribar el primer a la meta, sinó participar-hi i visibilitzar a tots aquests infants i les seves necessitats. Un ramader osonenc i el seu germà han impulsat un negoci de producció i engreix de vaques Wagyu, una raça japonesa que té molt bon nom a la gastronomia. El projecte té 2 anys i ja compten amb 130 vaques. El sistema d'engreix, però, no és l'habitual per un ramat d'aquestes característiques. Ho fan amb un sistema de rotació de pastures i regeneració. Un ramader osonenc ha posat en marxa un negoci de producció de vaques Wagyu, una raça d'origen japonès molt preuada al món gastronòmic per les seves propietats i sabor. Van començar fa 2 anys en una finca de 140 hectàrees a Tavertet, on ara tenen un ramat d'unes 130 vaques.
Pensàvem de zero el projecte i vam voler fer alguna cosa diferent, alguna cosa que no tinguéssim que dependre del preu de mercat, que poguéssim posar una mica també nosaltres un preu i que tingués un valor afegit, com és la raça, com és la manera de criar-la. Vull dir, una vedella normal amb 11 mesos es mata, està des de petita a la granja tot aquest procés, aquí no, aquí estan durant 3 anys, bueno, 2 anys i mig, en plena llibertat, menjant la gla, menjant arbustos, menjant farigola. És un altre sistema totalment diferent, que també fa aquesta carn més bona. El sistema d'engreix, però, no és el tradicional, sinó que han implantat una rotació de pastures i regeneració. Les vaques pasturen cada dia una zona diferent i no hi tornen fins passat uns 30 dies perquè es regeneri. Bueno, fem un sistema rotatiu, regeneratiu, holístic. Totes les vaques van per parcel·les, cada dia estan en una hectàrea diferent, no tornen a l'hectàrea que han estat fins que no han passat 30 o 35 dies perquè es regeneri el menjar. És tot ecològic, no llaurem, no abonem, no sembrem, vull dir, tot ho fan les vaques i llavors tenim que sabem tot el menjar que tenim en cada moment. Enguany, a més, han aconseguit certificar que la raça que tenen és 100% pura, de la mà d'una associació australiana de Waiyu. Que les tenim aquí, haurem d'anar rotant cap aquí, que potser són ja més menjar, no? Vale, doncs traurem els aboradores d'aquí. Cinc municipis osonencs han participat a l'Osona Armitour, una nova proposta cultural impulsada pel Consell Comarcal d'Osona. Consisteix en convertir les façanes lletges i encimentades en una obra d'art que simbolitzi el territori i el municipi on es troba. En el projecte hi ha participat una vintena d'artistes i l'objectiu és convertir els pobles en museus exteriors. Alpensa, Manlleu, Prats, Sant Bartomeu i Sant Julià són els municipis on s'ha impulsat el projecte. Els carrers i murs de cinc municipis d'Osona s'omplen d'art urbà de la mà de gairebé una vintena d'artistes. Osona Art i Mur és la nova proposta cultural que ha impulsat el Consell Comarcal d'Osona a través d'Osona Turisme amb l'objectiu de revitalitzar culturalment cinc municipis de la comarca i on hi ha participat un total de 19 artistes seleccionats a través d'una convocatòria pública. Art i Mur, doncs bé, és un exemple de la transversalitat, de la territorialitat i de donar peu a que qualsevol visitant, qualsevol veí i veïna dels pobles de la comarca de Osona i de fora puguin transitar, passejar per aquesta cultura que tenim i que hem d'explicar a cada municipi que passa això de l'Art i Mur. Tenim fins a 19 artistes vinguts de Catalunya, de fora de Catalunya, d'Itàlia, d'Alemanya, de França, que posaran tot el seu saber al voltant de la història de cada poble, des d'Alpens, Manlleu, Prats del Lluçanès i Sant Bartomeu del Grau. Els artistes s'encarregaran de donar vida als espais grisos on hi predomina el ciment. La temàtica de les creacions segueix la identitat i singularitat de cada poble. Estarem en aquells moments de que els museus han de ser a l'aire lliure i busquem aquell turista, aquell visitant, aquell veí jove intergeneracional. La història es pot veure des de molts punts de vista. Han de fer recerca quan miren el paisatge, quan miren aquests murs. Llavors, de sobte se'l poden trobar passejant pels pobles i ciutats on hi ha aquestes exposicions a l'aire lliure. Per tant, qualsevol persona de qualsevol edat s'identificarà en un moment o altre quan faci la visita, quan llegeixi aquest fil conductor, però també quan se'l trobi d'una manera que no se l'esperava, sortint d'una botiga, passejant per la plaça. La Forja d'Alpens, el riu Ter a Manlleu, les festes de Sant Joan i els Elois de Prats del Lluçanès, l'entorn natural de Sant Bartomeu del Grau i la Terrissa i les Caramelles de Sant Julià de Vilatorta són els llocs escollits. I fins aquí l'Info Taronja d'avui. Ara us deixem amb el termòmetre, on Rubén Vázquez ha parlat amb el director tècnic del Fitness Vic sobre l'exercici físic a mesura que ens anem fent grans. Tot seguit, el de tot i més i la programació habitual de Canal Taronja Televisió.
Nosaltres hi tornem demà, com sempre. Gràcies per la seva atenció.